Mataronins i mataronines, benvinguts al darrer Connexió Santes, les Santes d'aquest 2016. Nosaltres avui ja posem punt i final en aquest últim Connexió Santes, després d'haver començat el diumenge dia 24 amb les habaneres i el gospel. Quina pena que ja acabem, no, Roger? Doncs sí, Clara, és una llàstima. Han estat 6 dies de ritme frenètic per tota la ciutat, per tots els mataronins, però també per nosaltres, els periodistes i l'equip tècnic d'MUTV, que hem desplegat moltes càmeres per la ciutat per retransmetre en directe aquells actes més destacats, però avui toca tancar-ho. Sí, avui hi haurem d'esperar 365 dies més, és a dir, fins l'any que ve, per recuperar doncs, unes noves santes, una nova edició d'aquestes santes. Això sí, abans, però podrem anar fins a Camp Marfà per veure com tanquen totes les figures. Però seguim aquí ara mateix amb els gegants i veig que van entrant la gent i pot provar una miqueta els gegants, com són per dins. Sí, bueno, és un acte de fet per això, perquè la gent pugui provar, a veure si pot amb l'àliga o amb els gegants, o amb roba faves, i és per això aquest acte, i està molt bé. I avui entrar-hi, puc o què? I tant. A la propera entres tu. Vinga, va, ara avisa'm, fes-me sí, que hi vaig explicant quatre coses. Ara mateix entrarem perquè volem saber com és un gegant per dins, que jo no sé si això s'ha vist mai des de casa. Venim per aquí, estem veient aquí tota la família roba faves, heu sentit? La gent pot entrar sota la geganta, sota en Manaló, sota la Toneta i sota el roba faves, doncs, a dins per veure com estan. Lluís, què tal? Oh, bé. Cansat o què? Una mica sí, ja la veu i ja es nota. Es nota, no? Sí. Com ha anat aquestes Santes 2016? Han anat força bé, hem aconseguit que les coses anessin rectes, per dir-ho així. També hem tingut un desvetllament bellugós, que al principi semblava que potser era una mica complicat, però va sortir bé també. Per què va ser complicat el desvetllament del dia 25? Perquè normalment sempre hi ha molt de aglomeració de personal aquí davant de l'Ajuntament, n'hi ha que van una mica passats de voltes, i llavors això sempre complica una mica la sortida. Complica una mica, no?, a la colla. I fins que arribem allà a l'alçada del carrer en Pujol no es comença a posar la cosa una mica aquí. A un no li vessen els nervis fins a l'alçada d'aquest carrer, no? Gairebé, sí. Molt bé. Encara que falta una miqueta, tot i que estem a dia 29, últim dia de les Santes de Mataró, què podrem veure avui a Camp Marfà? Home, a Camp Marfà podem veure, doncs, diguéssim, la despedida de les figures, que, com ja sabeu, doncs, anem a tancar, i llavors doncs, ja es despedeixen per unes santes fins l'any que ve, no? I llavors, doncs, el que es veu, doncs, és això. Els nens que ja veuen que els gegants se'n van a dormir, que la cosa ja s'acaba. Esteu cansats, però fa pena, no, Lluís? En certa manera, sí. Però suposo que l'acte de Camp Marfà va començar una mica com el No n'hi ha prou fa uns anys, que potser hi anava amb poca gent, no?, una mica sí, i després s'ha anat fent ja un acte important dintre el programa de les Santes. I això va ser una cosa que ens vàrem plantejar, perquè semblava que acabàvem les Santes d'una manera molt de cop, no?, i en canvi hi havia gent que ja ens seguia i vam dir per què no muntem o d'això, i anem fins a Camp Marfà i fem una desfila, i llavors la gent de seguida s'hi va apuntar. Igual que ara amb això de l'enfigura't, que hi haurà molta gent que no podrà provar perquè s'acosta l'hora de marxar. Estan provant aquí les persones, tot ciutadà mataroní de fora que vulgui pot provar el gegant per sota i aixecar-lo, i pesa molt un gegant? Home, un gegant pesa. La seva dificultat està moltes vegades amb l'alçada i en el balanç que té, més que amb el pes en si. I també, a més, aquests aquí a Mataró costen més de pujar perquè s'aixequen de molt més avall que els altres llocs. I llavors, doncs, la força que s'ha de fer és diferent. Ara, un gegant pot oscil·lar entre els 30-40 quilos i els 80, 80 i pico o 90 d'en roba faves. Lluís, n'hi ha prou o no n'hi ha prou? Home, potser no, però també ja en tenim ganes.
Moltes gràcies, Lluís. Que vagi molt bé, gràcies. Et deixem aquí. Estàs una mica enfeinat, ara. Anem una mica per aquí, si us sembla, que vull parlar una mica aquí amb la gent que està veient meravellada la família de Roba Faves de Mataró. Què tal? Com estem? Hola, molt bé. Estaves mirant a la geganta. Segueixes... Segueixes el gegant de Mataró? Sí, sí, però se pareix, no per mi. Sí. Has seguit aquests dies els gegants o és el primer dia? No, no massa, perquè tenia que treballar. No m'he pogut agafar festa i m'ha tocat treballar. Però no has volgut perdre l'oportunitat que els vegi encara que sigui l'últim dia, no? Sí, no, bueno, això va venir tots els dies, Què tal, com estàs? Bé. T'agraden els gegants? Sí. Quin és el que més t'agrada de la família Roba Faves? La toneta. La toneta és la millor, sí? Sí. Has mirat per dins com és un gegant? Sí. Sí, t'ha agradat? Sí. Bueno, pues que vagi molt bé, guapa. Gràcies, Seguim nosaltres, aviam si podem parlar amb algú més per aquí. Hola, què tal? Hola. Com estàs? Com estem? Molt bé, molt bé. Seguiu els gegants de Mataró? El seguim. Sí? Sí. A quins actes heu anat? Pràcticament a tots. Sí? Pràcticament a tots. Més quan tens canalla petita, vas a tot arreu amb ells. I en quin moment et quedes d'aquest any, d'aquestes Santes 2016? Doncs la veritat que seria difícil dir-ho. Seria difícil. Són molts, molts moments. Potser aquest és el més especial perquè ens podem apropar a les figures. Mira, vaig apropar-me jo a veure si puc entrar-hi. Molt bé. Anem, fins ara, merci. Què, puc entrar un moment? Estem en directe aquí pel Connexió Santes? Jo vull entrar-hi. Sí? Ens hem d'esperar. Què tal? Com ho teniu? I què diu la gent quan entren a dintre del gegant? Bueno, que això pesa molt, que en el fons pesa i que tenim un valor afegit que nosaltres portar-ho tants dies seguits, però bueno, que la gent, l'il·lusió portant-ho a la Faves és molt gran per ells. S'ho esperen, potser, no?, que sigui no, tan complicat? No, s'ho esperen, però quan estan sota veuen que costa molt i que és molt complicat i que realment el cansanci els dies van passant i que això cada cop pesa més, però bueno... Som forts, valents i podem amunt, amb tot. Toca? M'aguantes el micro, sí? Nois, vaig entrar. En Roba Faves, ni més ni menys. L'esquena, l'esquena. L'esquena. Sí? Sí? Passa el cap. Passa el cap aquí. Tira-ho més endavant, el cap, tot el cos, tot el cos. Aquí, no tant, no tant. Aquí. Enganxa el cap. Sí, els peus una mica més oberts. Això és més difícil del que em pensava, Joan. Sí? És bastant difícil, però no és impossible, eh? No? Us deixem aquí, amb els gegants, aquí, a darrere de l'Ajuntament. Dragalionada. Molt bé. El tema del dragalió, té que veure els dracs. Sí. Una miqueta. Quan ho toqueu? En quin moment ho toqueu? Doncs ho toquem quan acabem una cançó, decidim fer que el dragalió balli. Val. Què us agrada més? Quina és la figura de les santes que us agrada més? Valla pregunta, jo també faig ara. El dragalió. Sí, no? Sí, per què? Què té el dragalió que tant agrada als nens? No ho sé, a mi el que m'agrada molt també són els timbals, perquè jo era petita a la guarderia, agafava una llauna, un pal i començava a tocar. I ja tocaves, eh? Sí. Ho portes dintre, no, Adrià? Sí. Bueno, vinga, va, us deixo tocar. A més, sé que us aneu d'anar ja, no? Ja és l'hora. Seguim aquí. Tenim aquí, podeu veure, el drac que està d'aniversari, ho hem dit aquest Connexió Santes, 25 anys del drac de Mataró. I estem veient molt curiós, en allà veig les pipes dels xumets dels nens que han anat deixant, doncs, no, deixarem el xumet en el drac que enguany fa anys en si, l'han deixat i aquí els veiem. Tenim nosaltres el Sergi, un dels portants. Sergi, què tal, com estàs? Bueno, cansat ja i trist perquè és l'últim dia, però bueno. És una mica aquest xoc de sentiments, sí. Cansat sí. I trist. N'hi ha prou o no n'hi ha prou? Pues no, mai en tenim prou de santa, sempre en volem més. Però bueno, cada 29 de juliol és la mateixa pel·lícula i ens la coneixem i res. Ara anirem a tancar i fins l'any que ve, ja està. Com va aquest tancament? Explica'm una miqueta que el seguirem en directe aquí a Connexió Santes, però fes 5 cèntims.
Doncs ara hem fet l'enfigurat, que tothom qui vol pot provar les figures de la ciutat, i ara farem l'última cercavila fins a Can Marfà, que és on dormen les figures durant l'any, i ja està, ens despedirem de tots. S'ha acabat. I s'ha acabat. I esperarem el 25 de juliol de l'any que ve per tornar a sortir. En quin moment et quedes de les Santes 2016? Ostres, bueno, de moments n'hi ha molts. A mi m'agrada molt especial... Bueno, hi ha un moment molt especial que és la crida, perquè és el primer dia, hi ha els nervis a la panxa, i sobretot el moment quan s'encén la traca i dius, per fi ha començat tot, i ahir tornem a ser, i res, 5 dies per disfrutar i passar-ho molt bé. Sergi, us deixo. Ha estat un any molt bé. Per fer 25 anys era un any especial. S'han complert les vostres expectatives? Sí, la veritat és que sí. Vam tenir una molt bona escapada a Negra Nit. La gent es va comportar. Ahir al Vall de Dracs també, amb la Vibria i la Vibrieta de Tarragona. Ens ho hem passat molt bé a tots els actes, amb tothom. Perfecte, ha anat molt bé. Quina és la por que teniu cada any quan arriba les Santes, arriba aquest dia que comença ja el primer acte a sortir el drac? Quines són les vostres pors? Bueno, pors no... No en tenim, no sé, bueno... Sí, és algo de que la gent es va comportar, a vegades... Bueno, a l'escapar a Negra Nit, ja ho diu, la nit boja, no? La gent es torna boja i potser sí que has d'anar una mica més en compte, però pos no en tenim, volem que surti tot bé, assagem els balls, ens preparem durant l'any, fem reunions, i bueno, són dies de nervis, però aquest any, i com tots els anys, ha sortit tot molt bé, i ja està. Glòria a la Santa, Sergi. Vale, Glòria. Gràcies per atendre'ns aquí, Connexió Santa. Recordeu, us deixem amb aquesta imatge, amb la imatge del drac, i és que recordeu, farem ara mateix, seguiu-nos, perquè continuem Connexió Santes. Ara mateix, aquí, i ara ens n'anem cap a Can Marfà. Us ho hem promès, hem corregut i hem arribat fins aquí a Can Marfà i molt abans que les figures. De fet, encara estan de camí. Doncs ara començarà aquest acte Anima Tancà, que ja estan de camí fins aquí totes les bèsties i doncs quedaran tancades fins l'any que ve, fins les properes santes aquí a Can Marfà. Això ha estat després de l'enfigurat. L'acte, Clara, potser més esperat per la canalla, perquè després de molts dies de festa i de veient totes les figures de ben lluny, perquè havien de ballar tranquil·lament, aquest cop a l'enfigurat han pogut estar doncs, ben a prop d'elles i fins i tot les han pogudes provar, han pogut entrar dins i també han rebut una explicació de totes les colles explicant doncs, quins balls fan, com estan fetes, els seus orígens, etc. Tu i jo, Clara, hem estat una mica enfeinats doncs, fent entrevistes, com han pogut veure des de casa, amb l'alcalde David Bota i també el regidor de Cultura, però si haguéssim tingut temps... T'hauries provat alguna figura? Dins de què hauries entrat? Doncs segurament hauria entrat dins del Robafaves, perquè ja vam veure que ahir, en la postal de gegants, en la colla convidada, els gegants vells de la Geltrú doncs van rebre aquesta figura, aquest emblema del Robafaves, doncs, i sembla que és potser una mica l'emblema i la figura que representa totes les santes i tota la festa que es viu aquí a Mataró per aquestes dates. Veus, a mi també m'hauria fet il·lusió entrar dins del Robafaves, però no hem tingut sort. Potser l'any que ve, potser sí que en tenim. La que sí que ha tingut molta sort ha estat la Regina Alanyà, que ha pogut entrar dins del Robafaves i crec que l'ha pogut aixecar uns centímetres. Qui també m'hauria fet molta il·lusió poder provar aquest any, ja que celebra els seus 25 anys, el seu 25è aniversari, ha estat el Drac. Un drac, sí. Doncs, que... Bé, està de celebració. Sí, està de celebració, celebra 25 anys i segurament serà una de les figures que costarà més de tancar i de dormir fins l'any que ve quan arribin aquí a Can Marfà. Tot just queden doncs, escassos minuts doncs, perquè comencem a sentir les primeres músiques abans no arribin fins aquí. Correcte, queden només 5 minuts. En 5 minuts hauria de començar, si més no, si arriben puntuals, doncs l'anem a tancar, la tancada final oficial fins l'any que ve. Quan s'han estat les 7, ha començat els petards. Han començat a llançar 3 petards. Un a les 7, un a un quart i mig de 8 i un tercer al final a un quart de 8, que ha estat doncs, l'acte, el soroll que ha donat el tret de sortida a començar doncs, l'anem a tancar i finalment a tancar-se definitivament. Vols que repassem el recorregut? Per Som-hi. Tots aquells que encara doncs, no s'han afegit i poden afegir-se en aquesta cercavila. Fem-ho. Doncs, primer de tot, doncs, han sortit, com dèiem, a la plaça de l'Ajuntament, doncs, on han fet l'acte de l'enfigurat a partir de les 6 de la tarda, i després doncs, ja han arrencat avall per la Riera, fins al carrer d'en Pujol. Després han girat pel carrer Sant Joan i fins a arribar a Cristòfor Colom. I després ja, doncs, segurament ja són per aquests carrers per arribar fins aquí, fins a Can Marfà. I saps qui ja està per aquí a la vora, també? La Regina Alanyà. Regina, per on pares? Què ens portes de nou? Ens trobem aquí al passeig, al carrer Colón, i ja està a punt, bueno, a poc van arribant famílies, nens, tothom, que no es vol perdre aquesta comitiva que passarà per aquí, per arribar, estem molt a prop ja de Can Marfà. Què tal, com esteu? Molt
bé. Què? Com ha anat aquestes santes? Bé. Sí? Va, dieu-me, qui espereu? No sé. Els gegants, a tothom. Qui és la figura? Quina és la que més us agrada? A mi és que... A mi els focs no m'agraden gaire, però els... El patufet dels nans sí que m'agrada. El patufet, el nan que t'agrada més, sí, dels 18? Sí. Sí. I a tu? A mi m'agraden molt els de foc. Sí. I el que més m'agrada és el dragalió. El dragalió. Quin èxit que té el dragalió, guapes. Esteu molt atentes i aviseu-nos si passen, eh? El dragalió, un èxit igual que el drag, aquests 25 anys, aquest aniversari que s'ha celebrat, que ens deia abans el cap de portadors que ha estat tot un èxit. Veig per aquí gent sentada. Què tal? Com estem? Veig aquí una mica amb el mòbil esperant, no? Qui esperem? Sí. Els gegants. Sí? Heu fet un seguiment dels gegants, els heu vist moltes vegades, aquestes santes? Això ell. Sí? Li pregunta sí. Ell? Mira, anem cap aquí, Adrià. Mira, me sento aquí. Sí? No? Adrià, un segon. T'agraden els... Qui t'agrada més? Els gegants. Els has pogut veure aquests dies? Sí. En quin moment et quedaries d'aquestes santes? Quan t'has passat millor? És difícil perquè són molts moments bons, no? I m'imagino que és difícil identificar-ne un. Sí. Sí? Et quedes amb en Rabafaves? Sí. El que més t'agrada? Sí. Tens ganes de veure'l? Sí. Vinga, va, doncs a veure si arriba. Estem aquí veient, mireu cap aquí perquè hi ha moltíssim ambient, gent que aprofita, doncs a prendre una mica un refresc perquè sí que és de que fa molta humitat i molta calor. Mirem, veiem-ho a casa, estem al cap del carrer, fins al final d'aquest carrer Colón, arribaran d'aquí a pocs minuts les figures de família Roba, Faves, Sencera i molta més gent. I tenim aquí més gent que li volem preguntar què tal, com estàs? Molt bé. Què? Hola, què tal? Com estàs? Aquí esperem. Esperem, home, a tots, la família Roba Faves, el Drac, la Momerota, totes les figures. N'hi ha prou o no n'hi ha prou? Una miqueta més estaria bé, eh? Una miqueta més, sí. N'hi ha prou? Bueno, en Jaume diu que ja n'hi ha prou. Jaume, quina és la teva figura preferida? La Maroteta. Sí? I no t'has cansat de veure-la? Perquè segur que tens cara d'haver fet un seguiment de les santes. Sí. T'has cansat o no? Sí. Sí? Però vols venir-la a despedir igualment, no? Sí. Ens ho podríem perdre, sí, molt bé, molt bé. En quin moment et quedaries de les santes? Amb el... No n'hi ha prou. Sí, jo m'espero sempre fins a les 2 de la matinada per anar-lo a veure. Aquest no ens el perdem, eh? No ens el perdem, aquest no ens el perdem. Molt bé. Molt xulo. No m'agrada gegants, no? Ui, tu prefereixes més potser els de foc? Sí. Cara, té cara, eh? Bueno, bones santes, Glòria, les santes i que vagi molt bé, a veure si arriben, eh? Ja ho heu vist, hi ha gent que prefereix el foc, hi ha gent que prefereix més doncs, la família Roba Faves i els nens. Veig aquí un altre pare, té ganes de poder-nos parlar. Què tal? Com esteu? Hola, bé. Què, us espereu una miqueta per aquí per veure els gegants? Sí, i tant, sí. I com ha anat aquestes santes? Explica-li, Biel, com ha anat? Com ha anat, Biel? Bé. Sí? Sí. Quin ha estat el moment que més t'ha agradat de totes les festes? No sé, els diapleses, el drac de Terrassa, moltes coses. Ens agrada el foc, no? O què? Molt. Sí? Sí, sí. Cansats vosaltres o què? Moltíssim. Sí? Ja hi ha prou. Un dels que diu que ja hi ha prou. Bueno, ja s'acaba, ja s'acaba. Seguim veient per aquí perquè tenim moltíssima envia, bueno, moltíssim. Comença ara. A veure, sembla que tenim, veiem-ho, Pau, una miqueta de fum allà al final. Podria ser que alguna de les figures ja es comencés a acostar. Sentim alguns coets, algunes petites explosions ja. I tenim ganes, no en tenim prou de veure... A totes les figures, el drac, els 18 nans, ganes de veure també el dragalió, que diuen els més petits, i ganes de veure, doncs a totes aquestes figures que ens han anat acompanyant al llarg de totes aquestes santes. Tenim aquí més gent, jo, és que vull parlar amb la gent, a veure, què és el que pensen, una família que s'acosta per aquí, que ja té, crec que tenen pinta d'estar... Mira, van amb el timbal i tot. Veniu, veniu. Què tal? Com esteu? Ui, aquí, bueno, està la Peque, mira, amb la samarreta al Manaló. Mira, a veure, ensenyem a casa la samarreta del Manaló. Hola! Que és el seu gegant preferit. Sí, aquest any sí, eh? Bueno, sí, eh? I portem aquí sota, bueno, la tornera. Què portem, a veure? Ensenyes tot el que portes. Portem el timbal. El timbal, la momerota. Tenim la momerota a casa. Tenim la geganta. Com bueno, estem, eh? Tens totes les figures que jugaràs amb elles a casa. Sí? Què tal?
Bé. T'agraden les santes? Sí. Va, en quin moment et quedes així més divertit que has viscut aquests dies? Bueno, en la nit boja de la nit. Sí, la nit boja és la que t'agrada a tu, no? Sí. Què vas fer? Mira, cantar. Cantar? Sí. I ballar també? Sí. I n'hi ha prou de santes o no vols que acabin? No vull que acabin. No? No. Molt bé, aneu molt equipats, eh? Sí, us deixo aquí amb la mamarota. Molt xulo, eh? Molt fit de santa. Que vagi molt bé. Fins ara. Tenim més gent aquí? Voleu que els hi preguntem? Sí? Seguim una miqueta més. És que tenim ganes de que vinguin ja aquestes figures. Què tal? Com està? Bona tarda. Com va? Eh? Com va? Bé, bé, fent d'avi. Sí, fent d'avi? Sí. Com es viuen aquestes santes fent d'avi? És el mateix com abans? No, no, és diferent. Canvia una mica, no? Canvia una mica. Era... Ara hi ha més ambient que abans. Sí? Sí. És millor ara? Per la canalla, sí. Per la canalla em sembla que és millor. Molt bé, doncs que vagi molt bé, esperem, us deixem ja amb aquest ambient, ara estem connectats aquí un momentet i veiem totes les figures aquí al Passeig Colón. Déu-n'hi-do, Regina, amb tota aquesta gent que t'has trobat aquí a prop, ja hem vist gent de totes les edats, doncs que està a punt d'arribar-se, suposem, cap a Can Marfà, doncs per viure el fi de festa. I que, de fet, aquí a Can Marfà, també, si ens girem a darrere nostra, podem veure que ja hi ha un bon grapat de persones esperant que arribin totes les figures. En comptes d'haver anat amb elles, acompanyant-les en seguici fins aquí, ja les estan esperant aquí. Clara, abans de repassar el camí que faran, bé, el camí que estan fent ara mateix, sí, perquè queden pocs minuts perquè, suposem, perquè arribin aquí, però no faran soles, no faran aquest recorregut soles, sinó que, a més, aniran acompanyades de l'alcalde, David Bote, amb qui hem pogut parlar abans, i amb la resta de, doncs, de representació de l'Ajuntament, doncs, per fer un acte que és ben bé cerimoniós. Doncs, si et sembla, repassem una mica el protocol d'aquest acte, d'aquest fi de festa, d'aquest acte que es fa aquí a l'Anem a Tancar, aquí a Can Marfà. Primer de tot, les figures doncs, arribaran aquí, al pati de Can Marfà, com ja hem dit, i a mesura que vagin arribant, doncs, s'aniran ficant a dins de Can Marfà. Això sí, les portes es tancaran cada vegada que entri una figura perquè és un moment molt màgic i alhora també trist per molts mataronins perquè hauran de viure les santes, però ja serà l'any que ve. De fet, és un moment tan trist que no sé jo si hi haurà figures que oposaran resistència, perquè recordem que ahir que vam viure la tornada de l'anada a la residència de Sant Josep, aquesta dormida especial i espectacular, algunes figures van oposar molta resistència. Va ser, per exemple, el cas del nan xinès, el nan doncs, que va dir que Tururut, que ell no volia quedar-se dormint i va fer més balls ell tot sol. Sí, suposem que avui qui no voldrà, diguéssim, anar a dormir massa d'hora serà el Robafaves i també la família Robafaves. I és que, de fet, serà segurament el que tanqui doncs, tot l'acte més protocolari que es fa aquí a l'Anem a Tancar, a Can Marfà. No voldrà el Robafaves ni tampoc no ho voldran ni nosaltres ni totes les persones que estaran aquí a Can Marfà que ens acompanyen. A més, un cop queden totes les figures tancades, David Bote, l'alcalde, encendrà una gran traca doncs, per dir a tot Mataró, tot el Maresme i a tot Catalunya, doncs, adeu-siau, passeu bé i fins l'any que ve. Sí. Malgrat tot, doncs, les santes quedaran aquí tancades i tot i que aquest sigui l'acte final, protocolari i més simbòlic de tancar doncs, la festa major, aquesta nit també hi haurà més actes. Si vols, els repassem. Hi haurà una pila d'actes, per exemple. A les 9 del vespre hi haurà màgia a l'espai familiar del nou Parc Central. El mag Xavi du un espectacle de màgia que déu-n'hi-do com fa màgia, trucs tradicionals de tota la vida, però a més inclou noves tecnologies, unes noves tecnologies que també s'han inclòs dins les santes, no només pel que ens explicava el regidor de Cultura, Joaquim Fernández, sinó perquè també tots els que ens heu seguit, els fidels del Connexió Santes, heu pogut veure per totes les xarxes socials, fins i tot Instagram, Twitter, Facebook, doncs com hem fet servir xarxes socials doncs, per explicar les santes de Mataró d'aquest any 2016 més enllà de la televisió. A partir de les 9 també hi haurà un altre concert i és que ja hem vist la prèvia abans. Hi haurà el 15è aniversari, la celebració del 15è aniversari del grup musical de la Coixinera que farà un concert juntament amb la banda, l'agrupació musical del Maresme, doncs, que ha acompanyat el bequetero més particular d'aquí de Mataró durant totes aquestes santes. Això serà a partir de les 9 de la nit al pati del Cafè Nou. I qui acabi doncs d'aquest concert a partir de mitjanit, què hi haurà? La gran tronada de fi de festa gràcies a Pirotècnia Tomàs. Després dels focs, del castell de focs, els focs artificials que va haver-hi la nit anterior, doncs aquesta tronada de fi de festa per posar punt i final
punt i final sorollós, tot i que no serà ben bé el punt i final, perquè crec que a la nit encara queden molts actes per tots aquells que vulgueu acabar de gaudir de les Santes i dir, ostres, no volem que s'acabin. Queda molta música i molta nit, i tot i així encara hi haurà una última cercavila, serà demà, serà la cercavila del Parc Central, doncs, fins a la plaça Santana. Correcte, i quan arribin a la plaça Santana, doncs hi haurà la famosa xocolata desfeta, una xocolata desfeta per recuperar forces després de molts dies de festa major, Clara, que hem viscut MUTV bastant concentrats, bastant... amb molts actes que hem viscut. Sembla que l'anem a tancar, doncs ja no podria anomenar-se així, perquè l'anem a tancar encara continua, els mataronins encara tenen ganes de continuar amb més festa i més santes, i l'anem a tancar només suposa, doncs, un punt i a part per seguir amb unes santes de l'any vinent. Clara, va, després de tants programes que hem fet junts explicant moltes coses en directe des del Connexió Santes, tu amb quin acte et quedes? Ostres, perquè doncs m'ho poses difícil, eh? Perquè és una pregunta que hem fet a molts dels nostres entrevistats, l'hem fet al Joaquim Fernández, al David Bote, va, mullem-nos. Com ja hem vist, no coincideixen i n'han destacat molts, tampoc s'han quedat amunt. Jo crec que potser un dels que hem viscut, el d'ahir al migdia, la desfilada que hi havia i la cercavila que es va fer i la dormida més especial del 28 de juliol al migdia, doncs és un dels actes que nosaltres hem viscut amb més emoció, no? Sí, òbviament, no podia ser cap altra manera, però també el que ens agrada molt a tots els que vivim les Santes de debò és la nit boja. Qui no ens ha agradat el bequetero, ballar-lo amunt i avall, saltant, comptant fins a 15? Per cert, un bequetero que no només l'hem sentit a la nit boja, sinó que l'hem sentit durant molts altres actes. Sí, l'hem sentit en molts altres actes, sempre de la mà de l'agrupació musical del Maresme, i ja veiem que tothom se'l sap, i tothom sap comptar fins a 15 aquí a Mataró ja, eh? I fins i tot el vam poder veure en el refrigeri que ofereix l'alcalde a totes les colles, doncs, de totes les figures d'aquí de Mataró durant les Santes. Un refrigeri que normalment queda tancat a les portes, els espectadors i el públic, els mataronins, no el poden viure, però sé que nosaltres vam poder entrar-hi una càmera i el vam poder veure, i el vau poder veure també des de casa a través del Connexió Santes. Sí, ara mateix, doncs, les diableses ja són pel carrer Colón, estan a punt d'arribar fins aquí, doncs sembla que doncs inicien aquest camí ja cap a la recta final aquí a Can Marfa. Comencem a veure darrere nostre que no només arriben les diableses, sinó que ja es va omplint de moltíssims mataronins i mataronines que diuen que no volen que acabi aquesta festa major d'aquest any 2016, una festa major que no sé si podríem comparar amb l'any anterior, si ha estat millor, ha estat pitjor. En fi, això ho hauran de fer, doncs, els que hi han participat. El que sí que ja podem veure aquí també és que la gent també conserva, doncs, aquest cercle que es feia a davant de l'Ajuntament, i és que tothom vol deixar espai i lloc per als últims balls d'aquest any de totes les figures, perquè crec que tothom té la seva figura preferida i tothom vol veure ballar el seu últim ball en aquest any. Va, Clara, nosaltres ens hem mullat explicant quins són els nostres actes preferits. Per què no ho feu des de casa? Per què no ens escriviu per Twitter, per Facebook? Ens comenteu les fotografies d'Instagram, o us en feu vosaltres també? Us feu fotografies explicant-nos quins són els vostres actes preferits. També el que hem pogut fer, costar vosaltres des de casa i tothom que ho hagi volgut, ha estat enviar tuits amb un hashtag molt especial, Ciència de Santes, per veure... Per veure de tot i més, perquè hem descobert i hem respost preguntes que tots segurament ens intrigaven. Per exemple... Quina inclinació màxima ha de tenir un gegant sense que caigui? Què més hem vist de ciència? Hem vist també doncs, quina és la relació aquesta del diàmetre amb la rotllana de les sardanes. Per exemple, també hem vist el pobre Pau posant el cap dins d'una galleda amb aigua per saber, amb el principi d'Arquimedes, doncs, quanta aigua deixava anar per poder... calcular el volum d'un cap en relació també amb un cap d'un nan. Déu-n'hi-do. En fi, not least. Però l'aigua també ha estat present en un altre dels lacs, perquè hem conegut com fer bombolles de sabó, una cosa que segurament molts dels petitons hauran provat des de casa. Esperem que no hagin molestat gaire els pares. Uns petitons que esperem que també haguessin anat a la ruixadeta, no? Que és la versió reduïda infantil de la ruixada, després d'una nit boja plena de bogeria, que millor que mullar-se. En fi, molts actes que ens deixen aquestes santes, com hem repassat també abans amb el regidor de Cultura, Joaquim Fernández, i també amb l'alcalde David Bote. En fi, aquí tothom està a punt d'arribar. Les cadires, no n'hi ha cadires aquí, però diguéssim que tots els espais, aquí l'ombra es manté, gràcies a aquesta fàbrica de gènere de punt de Can Marfà, doncs continua aquí l'ombra i tota la gent ja té el seu lloc.
llocs que no hi ha cadires, bé, ho has dit, però sí que el mínim espai en què hi ha una mínima diferència entre on pots posar el cul i on pots posar els peus, és a dir, que faci una mica com de cadira d'algun lloc on poder seure, està ple. Totes les baranes, a tot el perímetre de Can Marfà, està ple de persones assegudes, expectants, perquè arribin doncs, les figures d'aquesta anem a tancar. A mi em sembla sentir ja els tabalers. Jo crec que estan gairebé a punt d'arribar. Això sí, encara no sentim gaire olor a pólvora. No sabem si l'estan reservant per aquí, per Can Marfà. Doncs crec que ha estat, dir-ho tu, que just comencem a sentir algun petard i una flaire a pólvora que ens ha acompanyat durant totes aquestes sandes, una pólvora que no només duen les diablesses d'aquí de Mataró, sinó que també duen la Momerota, la Momeroteta, el drac, el dragalió, i ahir també vam veure un nan molt especial que també du, va portar una mica de pólvora doncs a la plaça, no a la plaça que és una plaça oficial, sinó a la plaça, al semicercle que es crea davant de l'Ajuntament. Vam veure, doncs, el Miguelete, no? El Miguelete, correcte. Sembla que la Regina Lanyà ja està a punt i està amb el Francesc. Andrés, anem a veure què ens explica. On estàs? Què tal? Com estem? Seguim aquí al carrer Colón. Se sent ja soroll, se sent ja... Veiem una miqueta perquè veiem les diableses. Sembla que van en primer lloc aquesta comitiva de figures per acabar avui, dia 29. Veig aquí. Què tal? On estaves? Que no t'he vist. He vingut ara, just a temps, però em pensava que arribaria més tard, perquè encara estan al principi del carrer Colón, per tant, a punt d'arribar aquí a Can Marfà. Sí, que arribes superbé. Arribo al moment que s'havia d'arribar. Sempre, Francesc, sempre arribes al moment adequat. Et sembla que parlem una miqueta amb la gent, que els hi sembla? Sí, anem a veure què tal. Vinga, et deixo tu. Segur? Estàs segura? Anem a buscar. Sí, ja venen. Clar, i si em diuen que no, m'ho diguin a mi, no? Anem a buscar, mira, per aquí. Hola. Hola. És l'últim acte de les Santes on podrem veure la família Rafals i totes les comparses. No sé si has pogut seguir molt o no aquestes Santes. Sí. Explica'm on has anat, què has fet? Bueno, vaig estar en allò de les 10 Santes i després vaig anar als correfocs i tot això de... Més dels focs perquè és el que més m'agrada. Déu-n'hi-do, és el que més t'agrada, allò dels focs. Sí. Per tant, també aquest és un moment especial, suposo, no sent l'últim. Sí. No sé si és una mica de pena o nostàlgia o dius, mira, ja està, aquí estic, ja en tinc prou, he estat molt intens tot plegat. No, jo ara el que espero és per les següents Santes. Ja estàs pensant en les següents Santes. Gràcies. A veure què més podem trobar. Mira, aquí tenim una família. Hola. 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 Ara li preguntava, aquest és un acte que fa més pena perquè és l'últim o ja és allò de n'hem tingut prou, són molts dies? A veure. Bueno, ja en tenim... És una mica trist perquè no porto ni una setmana aquí i estic una mica trista perquè no els he pogut veure molts dies. Què vol dir que portes una setmana aquí? Perquè me'n vaig anar de vacances una setmana i després he vingut aquí quan s'estava acabant. Just a temps per això? Sí, va venir just a temps per la crida. Home, arribes al moment quan puntual. Quan la trobada de gegants va arribar. Que això és encara és el dia abans, el dia del diumenge. Exacte. Home, vas arribar en el millor moment de tots. Però han sigut molt pocs dies. És que sempre són molt pocs dies, no? Us tenim aquesta sensació? I tant, i passa tant. Tot molt ràpid, que sí? Ara li fa vergonya. Sou habituals que és l'últim acte, l'anem a tancar? Sí. I com el valoreu? Perquè és el que us comentava, no? Ja sempre hi ha aquella doble versió. És un acte molt especial, però a la vegada també una mica trist. Home, és que ara haurem d'esperar un any més per tornar-hi. Què hi farem? Un altre que ens comenta que ja comencem a comptar de 365 en 365. Bueno, començarem a tatxar dies per esperar el proper. Gràcies. Vale. Començant a ja compensar les Santes del 2017, busquem a més gent. Mira, hola. Hola. Què has vist alguna cosa avui? Sí. Què has vist? Diableses. I ara què estàs esperant? El que faran el ball. És l'últim ball, ho saps, no? Sí. Estàs trista? Sí, una mica. Una mica, no? Vas molt preparada per això. Sí. Moltes gràcies. Seguim buscant a més gent. Mira. Què tal? Bé. Últim acte de Santes abans d'arribar al parc. Sempre dic l'últim, però l'últim és el parc central i després baixant, però sí que és l'últim amb totes les comparses. És molt especial aquest últim moment, o és un mes per tu? Jo soc geganter a l'Havana, soc castellet també, els pastells d'aigua castellets,
En casa meva de Santes, avui acaba amb les Santes, la senyora que ve. Per tant, ho vius de forma molt intensa, les Santes. A la Santa, el cofoc... Què has vist aquest any? On has anat? A la playa. A veure els focs, a la playa. I què tal els focs? Bé. I aquest últim acte, què? T'estaràs fins al final? Sí, aquest sí. Final. Molt bé, gràcies. I seguim buscant reaccions, si et sembla, perquè... Ja estan aquí, eh? Ja estan aquí, eh? Sí, sí, sí. Què? Estàs molt curt, no? Mira, veniu, vine, Francesc, perquè tenim aquí... Què tal, com esteu? Bé, aquí... Estem canviant aquí el micròfon una miqueta. Ah, ja veig. Com esteu? Bé, molt bé. Esperant aquí que passin ja per tancar els gegants. Com heu viscut les Santes enguany? Bé, bueno, amb canalla ja se sap. Aquí els gegants surten cada dia, pues, apa, a seguir-los. No has perdut ni un, eh? Bueno, si no jo, la meva dona amb ells. Us heu anat fent torns, sí. No? Què tal? Quina és la figura que més t'agrada? Les diableses. Les diableses, és que el foc ens agrada molt, eh? Tens ganes de veure-les per últim cop aquest any? Sí. Venen ja o què? Ho veus? Ui, sí. Sí? Vinga, va, us deixem aquí esperant, que ja estan a punt. Molt a prop, falta, sembla... Estem bastant nerviosos per veure, sembla que no les haguem vist en tots els dies que portem aquí a Connexió Santes, que déu-n'hi-do, déu-n'hi-do, ha estat molt intens. Tenim aquí més gent. Què tal? Com estem? Hi ha una nena que ens va seguint tota l'estona que m'agradaria parlar amb ella. Què tal? Com estàs? Bé. Sí? T'agraden les Santes? Sí. Que... T'has passat bé? Sí. Quin és el moment que millor t'has passat? Quan ha sortit l'àliga. L'àliga és la que més t'agrada. Veus, l'àliga no ens l'havien dit encara. Què té l'àliga que t'agrada tant? Doncs pues que un monitor meu que, pues, que l'any passat pues, tenia el monitor i el monitor... Porta l'àliga al monitor? Sí? Uau! Què és el us coneixeu? Sí? T'agraden les Santes? Sí. Quina és la figura que més t'agrada? En roba faves. En roba faves t'agrada? Sí. I has pogut veure'l de ben a prop? Sí. Sí? Tens ganes de veure'l ara? Sí. Què tal? Què tal? Com estàs? Bé. Quin és el moment que t'ha agradat més d'aquestes Santes? Quan el drac ha sortit, ahir, quan el drac va sortir. El drac és el que t'agrada més, sí? Sí. Per què? Bueno, perquè no fa tanta foc i m'agrada més. Per al foc que fa. Sí? Sí. Molt bé, bueno, a seguir gaudint, eh? Tenim més gent per aquí. Seguim una miqueta més. Què tal? Us veig molt coberts. Jo crec que el foc us agrada a vosaltres. Sí, m'agrada molt. Sí? A qui esperes ara? Les diableses. Sí? I què feu quan les veieu normalment? Ens posem a sota a ballar. Sí? Elles. A ballar? Sí. I què? Teniu ganes de que s'acabi o voleu més? Volem més. Sí? Bueno, vinga, aneu esperant que jo crec que les diableses venen en primer lloc. Amb ulleres de piscina i tot veig per aquí, Vera? Ostres, sí! Què tal? Bé. A qui esperes? Bueno, estic esperant els meus cosins que ja han vingut. I esteu tots junts? Sí. I qui voleu veure? Volem anar amb les diableses. Sí? Mare sí. Meva, us tapeu bé, no? Sí. Les heu estat veient aquests dies? Sí. I què tal? En quin moment us quedeu més de les festes? Quin el moment us ha agradat més? Quan hem saltat tots junts a sota les diableses. Aquest és el millor de tots, no? Heu fet fotografies i així o què? Sí. I ho recordareu tot l'any? Sí. Amb ganes, no? Que teniu ganes de que acabi? Molt i que el col·le duri... Vull dir que sí, que l'estiu duri molt i que el col·le poc. El col·le poc i que passi ràpid perquè tornin a venir, no? Sí. Sí. Les veieu ja o què? Sí, les veieu? Vinga, va, us segueixo. Aneu vosaltres a davant? Anem a seguir-los, a veure... Passeu per aquí, sí, sí. Anem a seguir-los una miqueta, a veure si venen ja aquestes figures. Tenim ganes de veure-les. Què tal? Com estàs? Bé. A qui esperes? Bueno, estic amb la família aquí. Esperem el foc. El foc. Des de la barrera, perquè... Amb prudència, amb prudència. Per què agrada tant el foc? Doncs, hòstia, no ho sé. No sé el color, no? La llum, és màgic... Heu viscut les Santes d'enguany? Cada any, a tope, sí. Cada dia? Pràcticament cada dia, eh? Sí? Sí. Amb què et quedes? Em quedo amb el desballament bellugós. Sí. Molt bé. Amb la família també, eh? Sí, amb la família. Sí? Li puc preguntar? Sí. Què tal? Li preguntava ara què és el que més t'agrada a tu?
Les diableses. Les diableses, no? Et poses a sota quan venen? Sí. En quin moment et quedes de les santes? No sé. Amb tots. És que és difícil, eh? És una pregunta molt difícil. Sí. Massa oberta, eh? Massa oberta. Massa oberta. Molt bé, molt bé. En Francesc l'he perdut, no jo? Sí, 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 l'he perdut. Seguim aquí en directe, Connexió Santes, des del carrer Colón. I què, acabem amb tu? Vols dir alguna cosa? Sí. Diem que glòria a les santes, sí? Sí. Digue-ho a la càmera, va. Glòria a les santes. Glòria a les santes. Gràcies, doncs, per acostar-nos a aquestes últimes impressions abans no arribin aquí, a Can Marfà. Ja veiem que aquí, ara sí que sí, doncs ja està arribant tothom. Veig molta gent, moltes famílies, molt de públic, gent jove. Tu creus, Clara, que entre la gent jove que hi ha pot haver-hi d'alguna de les persones que ha fet el grafisme d'aquest Connexió Santes? Doncs no ho sé pas. Perquè no sé si des de casa ho sabeu, si heu estat seguint les emissions del Connexió Santes, però les imatges que veieu al principi i al final del programa no són imatges que haguem fet nosaltres, sinó que són imatges que han fet els guanyadors dels que competien entre ells dels alumnes de primer de grafisme del Tecnocampus de Mataró. És a dir, que el grafisme que tenim hem de donar les gràcies a tots els alumnes que han participat i que, a més, que l'han fet. I tant que sí. Ara sí que ja veiem l'ambient que s'està vivint aquí. S'està acumulant ja la gent aquí a Can Marfà. De fet, creiem, i és que ja sentim petards, doncs, que estan arribant aquí, s'estan acumulant aquí. Disculpeu que us donem l'esquena, però hem de veure si, doncs, si arriben a començar persones, més que persones, les comparses, doncs, a Can Marfà. Ara sí que ja veiem, doncs, en imatges totes les persones que es van acumulant aquí. Això sí, els que s'han arribat més d'hora aquí a Can Marfà, tan bon punt hem començat, doncs, nosaltres aquest programa, doncs, han aconseguit seure, doncs, a primera fila per veure arribar totes les comparses. Clara, nosaltres que tenim un bon punt de vista, un punt de vista privilegiat des d'aquest pont que tenim, doncs, per veure tota l'entrada de Can Marfà, quin és el tipus de vestimenta que estem veient? Estem veient gent no gaire preparada pel foc. Això sí, el foc, diguéssim, més potent, doncs ja el vam veure aquests dies durant la Festa Major. Això sí, encara veiem algú, doncs, que du una capa, els més petitons, que corren per aquí, i ja veiem que alguns sí que van preparats, doncs, per ficar-se en l'últim foc d'aquest any fins les Santes de l'any vinent. L'últim foc que duran, doncs, les converses, i també l'últim de tots serà el de la traca, que encendrà David Bote per posar punt final, doncs, als balls i a totes les cercaviles que han fet les comparses de Mataró. Si abans dèiem, doncs, que no sentíem encara les comparses ni tampoc sentíem olor a pólvora, ara ja sí que sí, sentim petards esclatar a prop d'aquí. Tot i així encara no els veiem, haurem d'esperar uns minutets abans no arribin. Sentim petards, sentim timbals, això ja està de ti beneït, eh? Això ja sí que està a punt d'arribar a Can Marfà, que serà, doncs, on dormiran, malauradament, perquè voldríem que estessin durant tot l'any amb nosaltres les figures. Recordem, doncs, que quan arribin aquí, totes les figures faran, doncs, el seu últim ball per aquest any i es ficaran a dins. Això sí, es tancarà la porta cada vegada que arribi una nova figura, una nova bèstia de les santes, doncs, perquè és un moment molt màgic i, podríem dir, també una mica íntim. I el que no han tingut d'intimitat, quan no n'han tingut, ha estat a partir de les 6 de la tarda, les figures, perquè ha estat el moment de la figura, del moment molt esperat per moltes persones, grans, petits, doncs, que han pogut gaudir a la plaça de l'Ajuntament de les figures d'una manera molt diferent, perquè no les han vistes, sinó que les han pogut provar. Els geganters, suposem que també estan cansats d'aquests dies i han cedit per uns moments el protagonisme de posar-se dins dels gegants. Això sí, diria que els més petits no l'hauran pogut aixecar, ni tampoc, per exemple, el robafaves. No crec que pas que l'hagin pogut aixecar. Comentaves que potser estaven cansats. Nosaltres, tu, Clara, i jo, que hem estat, doncs, a l'Ajuntament fent aquestes entrevistes al regidor Joaquim Fernández i també a l'alcalde David Bote, hem vist que realment feien cara de cansats, tots els portadors de la família Robafaves feien cara de cansats. Imaginem que han aprofitat l'enfigurat, doncs, per agafar una mica de forces per la recta final de les Santes 2016. I és que ha estat gairebé una setmana de festa molt intensa, tant de dia com de nit. No creiem que hagin descansat pas gaire els gegants
i doncs aquesta figura t'ha servit una mica per donar l'oportunitat a aquells que volen descobrir com estan fets els gegants i els gegants de Mataró. Aquí a Can Marfan l'ambient és molt distès, molta alegria, sobretot hi veiem, hem vist doncs, que qualsevol cosa és bona per esperar que arribin totes les comparses. Veiem molta gent asseguda, gent doncs, que continua fent sonar timbals que duen de casa, hem vist fins i tot persones fent coses tan estranyes per fer passar l'estona com fer flexions, però sobretot el que regna és el bon humor. Famílies, moltes famílies, molta gent jove, doncs, que ha viscut les Santes durant aquests sis dies exhaustius i que deuen estar ara mateix, ells també deuen estar exhausts i el que volen doncs, és dir adéu. I és que aquest és un acte que es diu Anem a tancar i doncs, aglutinar doncs, moltes famílies aquí per dir adéu i acomiadar i dir-los aquest passiu bé fins l'any que ve a tots els gegants i les figures. Un passiu bé que no serà el darrer cop, que no serà el primer cop que el sentim, perdona, perquè vam sentir el passiu bé, la cançó del passiu bé, després de la postal de gegants per acomiadar els gegants vells de la Geltrú, l'Ulderic i la Gisla, però també el vam sentir a la dormida especial de després de l'anar de la residència de Sant Jaume, de Sant Josep, perdó, per anar, perquè el Ball de la Geganta va acabar amb un passiu bé, que va ser la que va tancar aquesta dormida tan especial. Sí, esperem doncs, que avui aquest passiu bé no tingui l'escridassada que va tenir en aquesta dormida tan especial, eh? Perquè esperem doncs, que tothom entengui que els gegants hi han fet la seva feina per aquest any, per aquestes santes, i doncs, que haurien d'anar a descansar per estar completament a punt per les Santes 2017. Mentre sentim i veiem els primers petards que arriben a Can Marfà, què et sembla si fem un petit cop d'ull a totes les activitats que encara queden dins de les Santes per aquells santeros de debò i santeres que diguin que s'acaben les Santes, tururut, jo vull més Santes encara. Doncs perfecte, perquè aquest és un acte molt simbòlic, aquest de fet es diu Anem a tancar i simbolitza això, doncs que la festa ja es va acabant, però els actes continuen i encara continuaran aquesta nit. A partir de les 9, l'espai familiar del nou Parc Central doncs tindrà l'espectacle Imagina amb el mag Xavi, doncs, que hem de dir que només té 22 anys i és un mag adaptat als nous temps. Utilitza noves tecnologies i també una selecció musical molt acurada i una posada en escena que ja veurem que serà molt diferent. Això sí, els que vulguin veure aquest espectacle de màgia titulat Imagina hauran de triar si anar-hi en aquest o anar al pati del Cafè Nou, també a les 9 del vespre, perquè com ja hem previst al principi del Connexió Santes d'avui, el grup La Coixinera tocarà amb la banda, l'agrupació musical del Maresme, per celebrar el seu 15è aniversari, que ja fan 15 anys que aquest grup tan mataroní i tan arrelat aquí a Mataró doncs, que celebra el seu aniversari amb música 100% santera, aquest concert. I a mitjanit, doncs a les 12 en punt, entre avui dia 29 i demà dia 30, on ja preveiem que no hi haurà les Santes, que no hi haurà més festa, serà l'espai firal del Parc Central que doncs, farà ressonar aquesta tronada de fi de festa a càrrec també de pirotècnia Tomàs, com va ser també el Castell de Focs que ja vam veure el dia 27 a la nit. I quan acabi la tronada, al Parc Central, concert amb les orquestres Mongrins i també l'orquestra Girassol. Tocaran cançons de tota la vida i cançons més noves per fer bellugar l'esquelet als que no volen que acabin les Santes. Una música que durarà tota la nit, eh? I a les 6 de l'endemà del dia 30, què passarà? Hi haurà una cercavila del Parc Central fins a la plaça de Santa Anna. Los Labradores serà el grup encarregat de posar les darreres notes musicals a aquestes Santes 2016. Tocaran el Becquetero com no podia ser d'altra manera per tancar la festa i molta altra música. Al final, a Santa Anna, com sempre, amb xocolata desfesta desfeta, volem dir, perquè no sigui un fi de festa amarg, sinó ben dolç. I com sempre també, ja tenim els petards aquí, ja comença la festa grossa a Can Marfà d'aquest, el final, el recorregut final, la recta final d'aquest Anem a tancar. Ja veiem una mica de fum, veiem ja els primers barrets que surten de les motxilles i els bolsos, tothom es prepara, també veiem capes, això sí, de Harry Potter no, estan ben preparats per aconseguir doncs, protegir-se d'aquest foc. Fins i tot veiem doncs, aquestes capes que porten els més petits, eh? I a darrere de tot el sarau que comporta aquesta cercavila, aquesta darrera cercavila de les Santes, hi ha les autoritats.
Hem pogut parlar, com, si heu estat seguint el Connexió Santes d'avui des del principi, amb l'alcalde David Bota i també amb el regidor de Cultura, Joaquim Fernández, doncs, que han fet una valoració molt positiva de la Festa Major d'enguany. Celebren doncs, que hagi estat, tal com va demanar l'alcalde a la crida de Festa Major, unes santes plurals amb actes molt diversificats i també destinats a tots els públics. Tots els públics que també es concentren aquí, eh? Perquè veiem gent de totes les edats, tant petits com els més grans. I aquí ja comencem a veure les primeres guspires. Les primeres guspires ja es preparen per arribar aquí. Tothom està a punt per veure l'últim foc, podríem dir, d'aquest any, d'aquestes santes. I encara veig que la gent encara no està del tot preparada, però això ja està a tocar, eh? Està a tocar, i parlant de foc, hem de parlar ni més ni menys que de les diablesses. Unes diablesses que, a la seva capa, vistes des de darrere, quan es posen la caputxa, hi ha una carota. Una carota que enguany s'ha convertit, en podríem dir, en la imatge destacada del cartell de les Santes. Una carota que, a més, també vam poder veure el dia 24 de juliol, al vespre, el diumenge, a una nit d'agost al Llavaneres, perquè aquesta carota va ser la imatge també triada per formar part doncs, del got de terrissa que van fer a Breda, que van fer especialment a Breda per nosaltres, a Mataró, per veure el rom caramat que va omplir el passeig del Callao una nit d'havaneres amb dos grups espectaculars. Sí, i ja veiem doncs, que aquí l'ambient continua, la gent continua arribant també i situant-se, prenent posició, i queden pocs forats per aquells que vulguin veure de primera mà i de la primera fila doncs, les figures ballar. Això sí, a primera fila veiem canalla, però que aquests sí que van ben protegits del caparró, perquè les guspires que puguin rebre avui cremen igual que la de resta de dies. Per més que sigui un dia així una mica ensopidat, una mica tristot, les guspires també cremen igual. També continuem veient els més petits com pugen a les espatlles dels pares per si tenir aquesta vista privilegiada doncs, dels balls que tindran lloc aquí a Can Marfà abans no vagin a tancar. Recordem que és un espai doncs, després que tots aquells que ho hagin volgut hagin pogut conèixer les figures des de dins i aquest acte doncs, l'anem a tancar, tancaria ja aquest any. Cada cop l'olor de pólvora que en Marfà és més i més intens. Això, com hem dit fa una estona, ja està ben dat i beneït perquè comença a arribar ja ara sí al final de l'anem a tancar. Déu-n'hi-do aquest últim pet que hem sentit d'un petard que ha arribat ben amunt, eh? Sí, i no serà el que arribi més lluny perquè, de fet, encara cap comparsa es troba aquí a Can Marfà. El que ja està a punt d'arribar, ara sí que sí, són les diableses, com ja comentàvem, i també en imatges veiem la Momeroteta. Això sí, acompanyada de molta gent. Una Momeroteta que, si tinguéssim temps de fer-li una entrevista abans d'acabar el Connexió Santes avui, li hauríem de preguntar què li sembla que la Toneta i en Manolo li haguessin pres el ball ahir a la dormida que va haver-hi. Sí, hauríem de veure, també hauríem de veure doncs, si l'any que ve la Momeroteta s'anima a ballar el ball de Manolo i la Toneta, no creus? Imatges realment sorprenents les que vam veure ahir després de l'estada que van fer les figures a la residència. I també una imatge espectacular, no sé si perquè quan arribi l'Àliga es trobarà amb algun Pokémon. No ho sabem, no ho sabem. Esperem, però, que els més atents puguin disfrutar i gaudir d'aquest foc. Ja veiem que les imatges d'aquest any seran insòlites, també, però tothom aquí, també els fotògrafs, ja es preparen els seus millors objectius per descobrir doncs,
jo crec que les imatges que deixi aquest últim acte. I hem de dir, hem d'avançar, que jo crec que prometrà molt l'exposició de fotos de les Santes, l'oficial, de l'any vinent. Sí, perquè nosaltres estem veient de primera mà en la majoria dels actes doncs que el fotògraf ja s'està movent aquí amb una càmera ben especial. Podríem dir que tindrà un punt de vista superior. Ara sí que ja veiem aquestes diableses arribar aquí a Can Marfà. Això sí, de moment encara no veiem el foc. Les diableses totes lluint, orgulloses, aquesta carota de la caputxa, que s'estan esperant just a l'entrada de Can Marfà, perquè em fa l'efecte, Clara, que no volen de cap de les maneres entrar a Can Marfà, perquè això significarà una cosa bonica, però nostàlgica i trista alhora. Es resisteixen, es resisteixen. Les portes de Can Marfà ja estan a punt per rebre'ls, però aquí es resisteix. I la gent i el públic que està aquí també es resisteix doncs, a que entrin i s'amaguin fins l'any que ve. El que és irresistible, però, és el ritme dels tabalers d'Homaresme amb aquests timbals que ens fan moure l'esquelet, vulguem o no vulguem, contagien l'esperit. I contagien també doncs, els balcons d'aquí que donen a Can Marfà, perquè veiem que tots els que no es troben aquí a Can Marfà doncs, tenen un punt de vista privilegiat i des dels balcons més propers, els que aconsegueixen veure totes les comparses una mica lluny del centre d'on passen la majoria dels actes més tradicionals, una mica lluny del centre, doncs ara sí que els poden veure des dels terrats i també des dels seus balcons. Déu-n'hi-do, quina entrada més espectacular que han fet les diableses i els tabalers a Can Marfà. I darrere seu doncs, han portat tota la colla doncs, de gent que els han anat recollint fins aquí. I veiem que tenen preparada una bona pila de petards que encendran en breu. Sí, una bona pila de petards que veurem fins on arriben, perquè tothom està aquí molt atent doncs per resguardar-se del foc aquells que no vagin pas protegits. Que acaben de fer una espectacular entrada davant de Can Marfà, al pati de Can Marfà, amb les diableses. I sembla doncs que la Momeroteta també està a punt d'arribar. No sé si farà entrar molt de seguida cap a dins a les diableses. Això sí, crec que encara haurem de veure molts petards d'aquesta entitat formada només per dones, recordem-ho. I per als més nostàlgics i els més senteros, paciència, que la tarda és llarga. Encara queda tota la resta de figures per entrar a Can Marfà. Així que no us amoïneu, que encara queden moltes santes per endavant.
mentre la Momerota espera, la Momeroteta espera a la Momerota, perdó, veiem que es posa d'allà, just a la porta de Can Marfà. El torn de les guspires ara és doncs per la Momerota i la Momeroteta doncs haurà d'acabar el seu ball. Les diableses continuen preparant-se, totes les comparses en marxa, veiem. MU Televisió, no us espanteu, no ha arribat un banc de boira directament vingut del mar a Can Marfà, sinó que han estat les diableses. Sí, veiem que ja el fum es va escampant, això sí, la gent continua aquí veient les diableses, que sembla que encara doncs els queden petards per fer esclatar, Això sí, les veiem molt actives, porten una marxa. Per les diableses, que sembla que serà doncs, els primers en ficar-se i amagar-se fins l'any que ve. Has dit amagar-se. Jo crec que he vist moltes persones des del punt de vista aquest privilegiat que tenim a Can Marfà que s'han intentat una mica amagar de les guspires i dels petards de les diableses, però de fet han esclatat tan fort que fins i tot han arribat als punts més apartats del pati de Can Marfà. I és que la música no s'acaba, continua aquí a Can Marfà, perquè tot just ara mateix doncs està entrant la Momeroteta a Can Marfà. Tabalers de Maresme que no han deixat de fer sonar els timbals ni a dins mateix de Can Marfà, i les diableses que els han fet un passadís d'honor per fer-los entrar també els han acompanyat darrere seu i ja han entrat. Adeu tabalers, adeu diableses, fins l'any vinent. I qui ja està a punt per començar, i sembla que no tardarà gaires minuts, no trigarà, és la Momeroteta i ja comença.
dreta, en el cercle que han fet els bombarders. I d'aquí ben poca estoneta també ballarà la Momerota. Momeroteta que encén les seves banyes i omple de guspires al pati de Can Marfà abans de dir adéu. Això, passeu bé fins l'any que ve. Adéu, Momeroteta. Sí, les momeroters de la Momeroteta doncs, ja són a dins. La bèstia també és a dins. I això sí, eh? Ara és el torn de la Momerota, que sembla que ja està a punt pel seu últim ball. El darrer ball de la Momerota en aquestes Santes 2016. El que crec que queda ara és veure com s'encenen les seves flames per omplir de guspires Can Marfà. Ja estan gairebé a punt, situen els últims petards a les banyes de la Momerota i sembla que el cercle es fa petit, tot i el foc que encara queda per veure aquí a Can Marfà, eh? Tant amunt com ha pogut, gairebé igual que ho va fer durant la crida. Jo crec que ha volgut gaudir d'aquest últim foc i ensenyar-lo bé, doncs, als últims mataronins que ara mateix canten el passiu bé per acomiadar-lo. De Can Marfà, que doncs, una vegada a l'any deixa sortir doncs, totes les bèsties d'aquí per veure-les i gaudir-les davant de l'Ajuntament. El dragalió ja és a plaça, podríem dir. Entra també el drac i sembla que faran un ball conjunt per acomiadar-se.
Drac, que enguany compleix els seus 25è aniversari. Veurem ara, amb aquest darrer ball, si continua en forma. Que ja diu adéu fins l'any que ve. Sembla que resisteix, que no acaba d'entrar, però sí, però sí. La comparsa acaba entrant i a darrere també tots els músics que doncs, l'acompanyen. Thank you.
acaba el seu ball en solitari, com ja pronosticàvem. I doncs aquí a Can Marfà encara resisteix. Sembla que el veurem ballar. I és que el drac, recordem, aquest any doncs celebra els seus 25 anys. Ara sí, ja s'encamina cap a la porta de Can Marfà. Això sí, ho fa amb molta música perquè encara no para això. Darrer timbal, adeu drac. I ara sí, doncs, que el cercle ja es va fent més petit i els quedarà poc espai als nans, doncs, per ballar. I és que el foc, doncs, ja s'ha amagat fins l'any vinent. Van entrenar els nans. Fa pocs dies van veure un quilòmetre zero en què van plantejar un repte que era dir el nom dels 18 nans. Clara, ens atrevim a intentar igualar aquest repte? Jo crec que és molt difícil, però tots aquells mataronins que s'han aplegat aquí per acomiadar-los, segur que són autèntics, bons mataronins i saben doncs, tots els noms de tots els 18 nans, incloent també doncs, el Miguel. Vinga, t'animes? Comencem. En Carrau... Veiem també la vella blava... El xinès, el comte... La vella verda, el follet, el moro, en Jonàs i en Matatías, Viada... El Master Rialler i el Master Seriós. I ja ens hem descomptat i no sabem si els hem dit tots. Al Patufet. En Pierrot. La vella blava l'havíem dita? Jo crec que sí, eh? Veiem el xinès molt tranquil avui, però hi estava una mica exaltat, eh? Jo crec que ja s'ha cansat i està ja preparat doncs, per anar a dormir ja. Ara també estan entrant aquí al pati de Can Marfà doncs, ja la família Robafaves. No sé si cabran, eh? No sé si cabran, perquè això està ple de gom a gom. Sí, perquè a mesura que han anat arribant totes les comparses, el pati de Can Marfà s'ha omplert de gom a gom. Que no hi cap ni una agulla, vaja. Està ben ple el pati de Can Marfà. Veiem la Toneta, en Manaló, la Geganta i al final de tot encapçalant la cua. Doncs el Robafaves. Un Robafaves que segurament aquesta tarda doncs, haurà estat una de les figures doncs, que més ha impressionat els nens. I el que veiem també darrere d'en Robafaves i de tota la família Robafaves és l'àliga que ara mateix ja no duu cap Pikachu a la boca, eh? No. Ha canviat pel colom tradicional. Sí.
tanca, doncs, cerimoniosament, com és l'àliga, aquesta figura, tanca, doncs, la cercavila fins aquí, doncs, que ha sortit de la plaça de l'Ajuntament, recordem-ho. I ja fa una bona estona que han començat a sortir. Hi ha hagut tres coets voladors, doncs, que han indicat que les comparses s'havien de preparar després de l'Amfigurat. Han començat a les 7, a 15:45 de 8, i finalment el tercer coet ha sonat a 15:45 en punt, avisant que totes les figures havien de començar a desfilar cap a l'anem a tancar. Sembla que la família Robafaves, doncs, s'amaga aquí, aquí a Can Marfà, s'atura. I ara és el torn de l'àliga, que ja veiem que entra, doncs, amb els ministrils. A ritme de vaquetero. D'aturar, doncs, el vequetero, veiem també com tanca aquesta cercavila fins aquí l'alcalde David Boté, i qui veiem també? El regidor de Cultura, Joaquim Fernández, amb qui hem pogut parlar fa una estoneta just abans de començar l'anem a tancar. Veiem ara sí que sí una gentada de por aquí a Can Marfà. Sí, i és que jo no sé si tenen previst fer algun ball més que els requereixi molt d'espai, però aquí l'espai s'ha anat reduint quan ha marxat el foc, eh? De fet, només queda espai perquè els nans comencin a fer el que presumiblement serà el seu darrer ball. Veiem que, de fet, l'espai és tan reduït que els nans piquen de cap entre ells. Saps qui crec que ens havíem deixat en el nostre repte personal dels nens? Qui? De fet, la que encapçala aquesta conga especial per tancar Can Marfà. Adeu, mulata! Para de repetir-se aquí, doncs veiem que ja van entrant els nans, això sí, acompanyats també en aquesta conga particular dels portadors, que durant tots aquests dies, doncs, s'han anat tornant per portar-los. Rau, vestit de 21 botons i amb el seu barret de copa, és el darrer nan en entrar i ho fa d'esquenes perquè vol dir adéu a les últimes persones a qui veu. Gerard Làliga ja ocupa el cercle, aquest petit cercle que ja dèiem, doncs, que cada vegada es fa més petit, ben acompanyada.
ara ja es tanca per deixar entrar només aquesta vegada doncs, les figures enllaçant el passiu B després d'un pequetero. I crec que només queda la gran família. La família Robafaves. Els claviolaires que es col·loquen just davant, sota l'empara d'una banda de la família Robafaves i de l'altra de les autoritats del consistori. Veiem que la Toneta doncs, ja ha entrat, ara serà el torn d'en Manaló, que ja entra cap a l'interior a descansar, i la geganta, que avança molt ràpidament, ja està a punt, fa fondo davant la porta de Can Marfà doncs, per estirar-se i entrar directament cap al llit. Tots els crits de no n'hi ha prou, adeu geganta, i que encara ara les portes de Can Marfà i que dirà adeu a les santes és en Robafaves. En Robafaves sembla que resisteix, no sabem, i s'aixeca altra vegada. Continua cridant, Continua cridant i, de fet, crida tan i tan fort que jo no estic del tot convençut que en Robafaves entri a dormir ja. Tu què creus, Clara?
sembla que ballarà potser un últim ball. Efectivament, Can Marfà aplaudeix i riu alegre perquè Rabafaves torna a ballar una vegada més. I ara sí, doncs, que res, té un petit espai per moure's. D'aquest gegant del Pi tan tradicional i conegut aquí que tothom ha cantat, sembla que ara sí que s'amaga. Quina llàstima que faria això, no? Però adeu, Rabafaves. Adeu, però fins l'any que ve. Déu-n'hi-do, quina traca. La traca, doncs, que ha engegat l'alcalde. Per acomiadar, ara sí que sí, totes les figures. Tot i així, la porta de Can Marfà resisteix per aquells que vulguin venir, doncs a veure les figures. Ja veiem, aquesta traca ha posat punt i final aquí a Can Marfà. I els que també es volen acomiadar són tots nosaltres, nois. Regina Alanyà, Francesc Andrés, vosaltres també heu estat seguint ben de prop aquestes Santes 2016. Va, nosaltres ens hem mullat abans. Mulleu-vos vosaltres. Amb quin acte us quedeu? Jo em quedo amb el desvetllament bellugós. No, jo no em puc quedar amb cap acte concret. Sí. Si voleu, em quedo amb dies concrets o amb molts moments concrets. El desvetllament és el dia gran, ho comentàvem, per això els focs, a mi m'agrada molt el dia 27. La desfilada, potser, que és el moment que ens passava al carrer d'en Pujol, seria un dels moments que més m'agraden. El que menys és aquest, sense cap mena de dubte. I el passi-ho bé aquí a Can Marfà, que és el més trist de tots. No n'hi ha prou, no? No n'hi ha prou, no? Sembla que no n'hi ha prou. Ja s'ha cantat aquí, doncs, a Can Marfà, però haurem de dir ja n'hi ha prou, no, Roger? Doncs sí, hem de dir que ja n'hi ha prou i crec que hauríem de repassar amb totes les persones a qui hem d'agrair aquests programes que hem fet des del Connexió Santes per dur-vos a casa, tots vosaltres, doncs aquestes Santes 2016 que tant hem gaudit i que hem desplegat fent un equipament, un desplegament d'equips tècnics i de recursos humans arreu de Mataró. I comencem a repassar totes les persones. Vinga, va, la llista. Repassem noms. L'alineació. Exacte, hem de passar llista, eh? Vinga. Vinga, doncs comencem per la direcció del programa, a càrrec de Josep Maria Espà.
Després la producció tècnica, responsable tècnic, en Ferran Valls, que el tenim per allà darrere, acaben de controlar totes les càmeres, tot i que sembla que no ens acaba de sentir. Després també a continuïtat i responsable del canal Santes a internet, doncs tenim el germà Jaume Dormois. Tots els productors, vinga, va. Vinga, productors. A veure. Carlos Moral. Edgar Manchado. Pep Andreu. Maria Ballacer. Isabel Mas. Jaume Puig. I realització, nois, Pau Bertran, David Figueroa. Quina feinada heu fet, companys. I repassem i doncs tots els operadors de càmera que ens han ofert. La llista aquestes, de Col·lecció Santes. Aquestes imatges, eh? Repassem-los. Marc Giner, Ramon Casacoberta, Axel Martos, Ramon Reventós. L'Eric Andrés, també en José García, Kilian Duran, Anna García, Clara Mora, Julià Montfort, Marc Castella, en Lluís Maimó. Gràcies, perquè sense vosaltres res d'això no hauria estat possible. I també hem estat presents a les xarxes socials, doncs amb l'Ariadna Navarro i també la Raquel Ruiz. Important, important. Continuem repassant noms. Sí? Importantíssima. La llista continua. Déu-n'hi-do, quina llista, eh, Francesc? Però tampoc t'estranya, no? Ara que ho veus, dius, ostres, jo ho pensava, i que no ens deixem a ningú perquè són molts. Una quarantena de persones, eh? Quarantena de persones. Cada dia tots els actes aquí a Connexió Santes, en directe. Les tasques de redacció, perquè s'ha continuat fent l'informatiu doncs, des d'aquesta casa, l'informatiu 24 hores, i també el Badalones Maresme, repassem-los. El gran Oriol Debat, el cap d'informatius, David Vigorra i també la Clara Berra han portat els informatius mentre la resta d'equip estaven pendents de les Santes. I entre aquestes tasques de redacció, doncs, també gent de Mataró Ràdio, no ens els deixem. Ells Solsona, Enric Ventura, Nahual, Carles Capella, Carles Soler i May Ros. Clar que sí, aquí els verdaders protagonistes i els que han vetllat perquè cada dia no ens perdéssim absolutament res, minut a minut, del Connexió Santes. Amb el director, saluda director, molt bé. I gràcies, també, companys. I també ha estat possible, hem de donar les gràcies a Cultura de l'Ajuntament i a tot l'equip humà de l'Ajuntament doncs, que ens ha permès, ens ha facilitat la nostra estada als diferents llocs on hem anat. Doncs ens quedem repassar potser els noms que hem estat davant de les càmeres ara. Sí, el nostre, ja. Però si ens tenen molt vistos ja, sí? No caldria aquest, realment. Clara, Roger, la servidora aquí, contenta d'estar amb vosaltres. L'any que ve, tornem, no, sí? No en tenim prou, eh? Sí que... Mai que en tindrem prou les Santes, no? Només ens queda dir, doncs, glòria a les Santes. Glòria a les Santes i que tornem l'any vinent amb més Connexió Santes. Fins l'any que ve. Adéu.